Què, t'atreveixes a buscar la llum? Mira, avui et proposem fer fotografies en llocs il·luminats. Nosaltres, per exemple, aquí el Jordi el veiem al Raval de Montserrat fent-se una fotografia, en Pep també. Llavors anem al Parc de Sant Jordi i farem unes quantes fotografies. Unes que ens donaran una idea del que més o menys us demanem. Fotografies buscant la llum, aquí mirant el cel. Bé, ja en tenim unes quantes, el Salvador des de Madrid ens envia aquesta fotografia, que hem anat també per qüestions de treball amb la Marta, també veiem fotografies amb llum. Llavors tenim ja l'Òscar amb els seus gossos, amb un arbre molt xulo, en Jordi Codines també, amb un arbre molt xulo, la Pepa, el germà i Ramon, la Bego també, amb aquest arbre tan xulo, en Víctor, el mateix arbre, la Montserrat Pastor, la Montserrat Bordes. També tenim en Nacho, que ja s'emporta els regals cap a casa, tenim la Rosa, aquest arbre tan bonic, i la Marisol, que es troba un pessebre per la muntanya, també s'hi fa una foto. Aquí tenim el Parc de Sant Jordi, que tenim aquesta terrassa tan xulo, com la Cana Ballesteros també es retrata. I sí, hem trobat la llum. Aquí jo, el Raval de Montserrat, i aquesta setmana la fotomossegaire va d'elements nadalencs, el que tu vulguis, llums, arbres guarnits, pessebres, aparadors, comerç, carrers il·luminats, el que tu vulguis. Vinga, anima't, envia la teva foto a foto@musenoms.b. Gràcies.